De Hansik, m'he Thank you. Eivissa i Menorca tenen uh, abocadors que ja no poden estar vigent, han d'estar tractats. Per tant, el que, que hem vengut a veure és a veure quina línia d'ajuda es pot haver aquesta, en aquest sentit, a veure si ens podem aprofitar de quatre línia d'ajudes europees per lo que és el transport i disminuir els costs en els ciutadans per lo que és el tractament i després, òbviament, veure, a veure si tenim alternatives per adaptar-nos amb, amb, un millor plaç amb estens i que no sigui immediatament en aquesta data. Evidentment, són línies d'actuació que no se fan, la resposta no és immediata, però necessitem doncs, pues, començar a xerrar d'aquest tema tal com en xerrar de, fa temps. El que passa és que ara ha hagut un canvi de, de comissaris i hem de posar una altra vegada la informació de mons de taula. Han comentat el tema de l'eficiència energètica, que és molt important, perquè si som eficients energèticament, tindrem menys consum i això es resoldreix amb menys cost econòmic per tots, no només per l'administració, sinó per tots els ciutadans. I veure de quina forma i de quina manera doncs, han de sortir línies d'ajudes europees. I dic molt això de línies d'ajudes europees perquè cada vegada és més necessari demanar aquestes línies a Europa. Els estats membres, Espanya, cada vegada té menys possibilitat, ja no dic les comunitats autònomes, per tant, han d'estar molt a prou d'Europa, han de venir molt sovint, mos han de conèixer, han de ser molt pesats, per dir-ho d'alguna manera, perquè si no estàs aquí no tens capacitat d'acció. I si no te coneixen, ja, ja és molt més complicat. Per tant, a veure de quina forma i de quina manera i en quin temps sortiran línies d'ajuda per acollir molts els plans d'eficiència energètica, no només per l'administració, sinó per, també per, per, per les empreses i els ciutadans en general.